Benvinguts un dia més al programa. Aquestes són les propostes culturals del capítol d'avui. L'exposició Quan es fa fosc de Toni Amengual a la plaça de la Palmera. Continua la mostra de muntanya i aventura. L'obra de Francis Piep al Consell Comarcal de l'Alt Empordà. Madres e Hijas es projecta aquest dijous als Cat Cinemes. I acabarem el programa, com sempre, amb l'agenda del cap de setmana. Mig segle fa que pel món vaig caminar que caminar per escabrós viarany. El fotògraf mallorquí Toni Amengual és l'autor de la nova exposició de la plaça de la Palmera de Figueres, Quan es fa fosc, un estudi de recerca sobre l'obstinació humana. Les que venen duen flors i alguna fulla marcida. Amb l'intrusió que les imatges estiguin directament exposades a una zona de pas públic, no? Perquè, bueno, quan... Crec que hi ha com tot un discurs avui en dia de l'art i lluny de la gent i que se fa moltes coses però que la gent, però és que la gent no ha de ser capaç d'entendre-ho i jo crec que és tot el contrari. Si fan coses perquè la gent els elegi i que cadascú tregui les seves pròpies conclusions. Quina vindrà per les mies? Sí que està bastant pensat des del meu punt de vista com estan situades les imatges, com estan col·locades i intenta un diàleg entre totes les imatges i diverses pautes de lectura, de davant cap endarrere, de 2 a 2, de 4 a 4, tot això, però després cadascú aquí que vegi el que vulgui. Mai més tornes a terra nadiua i es desperta l'altre món quan ha fet una dormida. Per careta del bon Déu. El flash és una de les particularitats de les fotografies del mallorquí que, segons ell, l'ajuden a potenciar l'aspecte de ficció del retrat. Seguida, lo desterro se'n fa llarg, cuita dormir l'altra riba, que amb els ullets tenen son i el caminar m'empedigui. Jo intento, a la meva fotografia, que, ses coses, que parlin de coses universals, vull dir que tant sigui on estan fetes, podrien estar fetes a Figueres i podrien fer fotos d'aquest estil a Figueres, segur. Lo desterro se'n fa llarg, cuita dormir l'altra riba, que amb els ullets tenen son i el caminar m'empedigué. Quan està fosc es pot veure a la plaça de la Palmera fins al 14 de gener. Aquesta setmana la mostra Muntanya i Aventura de Figueres continua la seva programació. Dijous a les 11 del matí es farà la sessió dedicada als instituts de la comarca. L'alpinista Blanca Ardanaz serà present a la sala on es projectarà un audiovisual sobre la seva ascensió al Makalu, al Nepal. A les 9 del vespre, Nico Fabrese, Olivier Fabrese i Sean Villanueva presentaran l'audiovisual Azagar Jamming, una història d'escalada a l'illa de Baffin, al Canadà. I divendres, també a les 9 del vespre, Simon Moro, un dels alpinistes europeus amb més experiència, serà l'encarregat de posar punt i final a l'edició de la mostra d'enguany. As the surface breaks, reflections fade.
but in some ways they remain the same. And as my mind begins to spread its wings, there's no stopping curiosity. I wanna turn the whole thing upside down. I'll find the things they say just can't be found. I'll share this love I find with everyone. We'll sing and dance to Mother Nature's songs. I don't want this feeling to go away. Mi madre tenía 14 años cuando me tuvo. Madres e hijas és la pel·lícula que ens proposa aquesta setmana al Cineclub Dioptria. Ho fa en col·laboració amb la Regidoria de la Dona i Gestió per la Igualtat de l'Ajuntament de Figueres. Llevamos 4 años intentándolo. Sencillamente no hemos podido. Ya estamos listos ahora para adoptar. Mi hija me ha preguntado si salía con alguien. No he sabido qué decirle. Tienes una aventura con una de tus abogadas. Esta es Rae. Ya he rechazado a varias parejas. Bueno, ¿a qué clase de personas buscas? Quiero irla a ella antes. Valoro mi independencia por encima de todo. Así no tengo que ver cumplida ninguna expectativa. Eres Karen, ¿no? ¿Vives sola? No. No parece que consigas acertar cuando te hablo. No soy una persona difícil. No quería decir eso. Mis palabras son demasiado duras para ti. No. ¿Estás embarazada? No suele pasar con las trompas ligadas, pero habla con las chicas de recepción sobre el ingreso y nos ocuparemos de ello. ¿Qué ha pasado? Tú no sabes ni quién soy ni lo que quiero. Madres e hijas és la història de tres dones i les seves principals relacions amoroses, amb els seus homes, les seves filles i les seves pròpies mares. La Karen es va quedar embarassada als 14 anys i, forçada per la seva família, va donar la criatura en adopció. L'Elisabet és aquella nena que ara lluita amb els seus propis problemes de família. I la Lucy creu que ja està preparada per ser mare. La pel·lícula parla de les decisions que prenem a la vida, de les oportunitats que perdem i del poder del vincle entre mare i fill. Puedo hacerlo yo sola. Si es mío, quiero que vuelvas y vivas conmigo. Madres e hijas es podrà veure gratuïtament aquest dijous a 2:15 de la nit als Catcinemes de Figueres. Som a la part final del programa i ara toca fer un repàs a les propostes culturals del cap de setmana. Dijous a les 7 de la tarda es presentarà la novel·la En el umbral de la muerte d'Eduard Pascual a la Biblioteca Fages de Climent de Figueres. A les 9 del vespre al Teatre Jardí, conferència de Nicolás Fabrese, Olivier Fabrese i Sean Villanueva, equip belga d'exploradors i escaladors de grans parets. Aquest és un dels actes de la mostra Muntanya i Aventura de Figueres que va començar la setmana passada. A 2:15 de la nit als Catcinemes de Figueres es projecta la pel·lícula Madres e Hijas. És un film programat pel Cineclub Dioptria en col·laboració amb la Regidoria de la Dona i Gestió per la Igualtat de l'Ajuntament de Figueres. L'entrada és gratuïta. Divendres a l'Espai Jove de Portbou, xerrada jove, alcohol, tabac i altres drogues serà a les 5 de la tarda. A les 6 a la Biblioteca Fages de Climent de Figueres, nascuts per llegir amb el senyor Paraigua, sobre i estanca, sessió per nens i nenes de menys de 3 anys a càrrec de l'Abel. A 8:45 del vespre, acte en record d'Ernest Lluch, hi haurà una conferència a càrrec de Pere Gifre que porta per títol Quan a Figueres hi havia burgesos honrats. Tot seguit estarà la presentació del llibre d'Ernest Lluch, El pensament econòmic a Catalunya, els orígens ideològics del proteccionisme i la presa de consciència de la burgesia catalana. Serà als antics jutjats de Figueres. A les 9 del vespre, conferència de Simone Moro, un dels alpinistes europeus amb més experiència. Aquest serà l'acte de cloenda de la mostra Muntanya i Aventura. A la mateixa hora al Teatre Municipal de Roses, representació del Cyrano de Bergerac d'Edmond Rostand a càrrec de la companyia Celler d'Espectacles.
i dissabte a les 9 del vespre al Teatre Jardí de Figueres, l'obra de teatre La doble vida d'en John, dirigida per Àngel Llàcer. KHF funciona i a més és respectuós amb el medi ambient.